Cultivar la terra per autoproveir-se. Aquest és un dels principals objectius que persegueix la iniciativa dels horts urbans municipals, situats al costat dels lúdics per a la gent gran i que han obert les seves portes per inaugurar les instal·lacions. Els horts compten amb un total de 45 parcel·les, 15 de les quals han estat assignades a joves d'entre 18 i 30 anys i les 30 restants a persones d'entre 31 i 60 anys, en preferència per la gent aturada. Un motiu més per considerar adient la posada en marxa dels horts. Aquesta idea va sorgir perquè hi havia alguna gent que havia demanat horts lúdics o horts municipals, però que no tenien l'edat per entrar en els horts que hi havia o que hi ha ara per la gent gran, i també hi havia aquesta demanda, i nosaltres vam pensar que després de l'èxit dels horts de la gent gran estaria bé augmentar el número d'horts per tota aquesta gent que no havia pogut entrar. La ciutadania, i concretament els nous adjudicataris, durant gairebé 2 hores han pogut conèixer de primera mà unes instal·lacions destinades a cultivar les seves fruites, flors i hortalisses. A més, s'ha conjugat la jornada de portes obertes amb la realització de 2 tallers, un de flors infantil per als més menuts i un altre d'iniciació i introducció al món dels horts, en què s'ha fet una demostració sobre com i quan és convenient plantar, tot plegat per endinsar-los en el món de l'agricultura i l'autoconsum. Se entretiene y de paso se lleva unos géneros para casa y te evita de comprarlo en las tiendas y tú lo fabricas, digamos, y tú te lo comes. Hombre, a mí me parece que era imprescindible tenerlo, porque estos otros que había anteriormente nos ha dado mucha vida a los mayores, y entonces se echaba de menos que hubiese algo para los más jóvenes, ¿no? Pues porque mi marido y yo estamos parados, no tenemos trabajo y nos ha salido esta ocasión y así podremos tener por lo menos verduras y cosas, hortalizas para la casa y no tener que comprarlas afuera. Sí, me parece muy buena idea y que ha dado pie a cosas para los jóvenes, porque yo he entrado en el sorteo de los jóvenes y me parece muy buena idea, que no todo para los mayores y todo eso. Y sí, el ayuntamiento, el alcalde no me puedo quejar, que hace muchas cosas para la gente. Està previst que en els propers dies es comencin a entregar les claus de les taquilles a les persones que ja hagin presentat tota la documentació i estigui autoritzada.